Sí. Nosaltres no estem posant en dubte que s'ha de retirar. Sí que hem criticat, i vostè ho sap com hem fet en el ple, el tema dels temps. I això ja és una qüestió que no estem entrant a valorar. Tampoc estem entrant a valorar qüestions relacionades directament amb el tema del panell. Simplement el que estem dient és el que vostè acaba d'informar-nos, perquè si no ens corregeixen, nosaltres en comissió no prenguem nota de que vostès ja tenien demanat un informe en aquest sentit. Potser sigui errada nostra, però nosaltres no tenim constància d'això i si haguem sabut que vostès ja havien dut a terme aquesta moció en el sentit d'assessorar-se tècnicament, segurament no l'haguem presentada. L'hem presentada perquè pensàvem que era de caràcter constructiu, perquè al final l'únic que estem demanant és sabem que l'església és un bé privat, de la pròpia església, i que el que volem és, des de l'Ajuntament, tindre preparat aquesta part tècnica per a oferir-la al rector i a la seva organització, diguem, per a que l'estudien i podem ficar-la en comú per fer-ho el millor possible. I aleshores, això és el nostre esperit. Ja dic, si és errada nostra, no ho sé, però en acta no sé si constarà que hi havia un informe ja preparat o demanat en l'acta de la comissió, però és una qüestió que no vam recollir. I després també aquestes consultes a les administracions poden ajudar a conèixer o a poder inclús preparar una via de finançament en cas que potser alguna actuació fora d'un import elevat i coordinant la motorització de l'església poder-la dur a terme també. Vull dir, no volem més que això. Per tant, era un poc aclarir-ho. Algú més vol intervindre? Bueno, doncs donem pas a la votació de la mateixa.